Us vull dir que som molts els que ens volem unir a aquesta festa amb tots vosaltres i us he preparat una sèrie de missatges. El meu diu així: les clavegueres de l'Estat estan tan plenes de rates que semblen barcos de pirates. Hola, què tal? Soc l'alcalde de Lleida, no? I jo... Gràcies per aquesta efusiva acollida, no? Sembleu caragols a la plec. A mi, jo els vaig dir, escolta tu, a mi no m'apliqueu el 155 i després de lo de Xixena em van respondre amb una bonica rima. 155. Terrible, horrible, dantesco, apocalíptico. Al pueblo catalán lo mueven a palos y ellos regalan flores y montan fiestas pacíficas. Increíble, terrible, apocalíptico. Escolta, voleu per favor de callar? Mira, us he de dir una cosa, si he de cantar, doncs cantaré. Marta, porta la manta. Para tirar de la manta se necesita una mica de gracia. Marta, la manta. ¿Por qué? Con el Barça siempre en el corazón. Pero la autonomía que us cal és la de Portugal. Des de Salses, home, sóc el Josep Lluís que no ens oblida, i us volia dir que des de Salses fins a Guardamar i de Fraga fins a Maó, l'estat que volem és una Catalunya millor. Això sí, una Catalunya com cal, on Cambrils sigui la capital.